Si algú m'avala en el contracte de lloguer, aquesta persona respondrà en cas que el pis pateixi desperfectes? Depèn de que s'indiqui el document d'aval o a la clàusula que el defineixi. A través de l'aval, una tercera persona es compromet a complir amb les obligacions que es deriven del teu contracte, si tu, com a persona que llogues, les incompleixes. Així, el o l'avalista pot respondre d'obligacions com, per exemple, el pagament del lloguer o fins i tot de possibles indemnitzacions per danys.